El conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, i el seu equip han visitat el CEI d'Alcoi i Aitex. També han aprofitat per mantindre una reunió amb el president del CEI, José Manuel Orquín, i el seu director, Roberto Payà. Climent ha eixit amb bones sensacions pel nivell de feina d'empreses i emprenedors que ja hi pretén implantar un nou model econòmic amb el canvi de signe polític. Que la faena que estan fent pues és molt positiva, tot el fet de buscar emprenedors, d'ajudar els emprenedors i treballar en la via de la innovació és importantíssima i és importantíssim per al nou model productiu que estem engegant des de la conselleria i des del Consell i sobretot per buscar eixa col·laboració en el futur i bàsicament pues, sentar-se, en este cas la directora general d'Energia i Indústria i el director Roberto, per a intentar confeccionar també un poc el futur d'allò que tenen que fer també i redissenyar. El conseller també ha insistit en la falta d'optimització d'alguns recursos al territori valencià. Hem vist que n'hi ha moltíssims organismes que estan fent les mateixes coses. I aleshores tenim que començar a treballar en evitar aquestes duplicitats i rendibilitzar al màxim i optimitzar al màxim els recursos públics que tenim, que també tinc que dir que són escassos en aquest. Respecte a Aitex, Climent ha comentat que pràcticament no té despesa econòmica per l'administració pública, però que no tots els instituts tecnològics funcionen igual de bé. Que dir que Aitex és un dels instituts que millor funciona, que menys problemes econòmics té i que a més pues, està traient un rendiment de tot allò que fa importantíssim. No? Però no és el conjunt d'instituts i per tant pues, tindrem que treballar en la línia de la coordinació i sobretot de compliment dels objectius per al que van estar creats. El president del CEI, José Manuel Orquín, també ha insistit en la necessària renovació del CEI i és optimista amb la figura de Climent com a conseller. Agrair la presència del conseller i de la directora general al CEI d'Alcoi i sobretot perquè, bueno, tal com estava dient el conseller, jo crec que és molt important redefinir els objectius que té que aconseguir el CEI. Perquè han passat, doncs, bueno, tots sabem la fase que han viscut i jo crec que estem obrint un nou camí que entenem que bueno, doncs, l'obrim en l'esperança de que pues, bueno, redefinisquen objectius. Rafa Climent, Júlia Company i Rafa Carbonell s'han tornat a interessar per les empreses i la indústria a les nostres comarques, com ja van fer el 15 de juliol amb les visites de tres empreses d'Alcoi, Cocentaina i Muro.